25 de desembre, fum, fum, fum. La idea d'aquest projecte doncs, sorgeix arrel de com treballem sempre a l'estudi, que és donant moltes voltes sobre tot el tema del concepte, i en el cas d'aquests llums de Nadal, doncs, veient què és el que passa en aquestes festes de Nadal. Hi ha una agitació molt pròpia d'aquests dies, de trobades familiars, de dinars, de regals, de bons desitjos, d'alegria, i tots aquests sons relacionats amb aquesta agitació nadalenca ens semblava que era un punt de partida molt potent. El tema era com podíem traduir aquesta idea potent que teníem dels sons en alguna cosa que fos gràficament representada i que es pogués transformar en una llum. Llavors doncs, hi ha aquest recurs literari, que són onomatopeies, aquestes paraules que són capaces d'expressar un efecte sonor. Llavors, per això hem utilitzat una tipografia que, de fet, és molt senzilla, però que nosaltres hem, d'alguna manera, manipulat, l'hem estirat, l'hem deformat, l'hem maquetat de la manera que pogués tenir doncs, aquest ritme i aquest dinamisme. No? Quan veus amb la perspectiva de tot el carrer, es generen aquestes sobreposicions dels diferents sons. I ens semblava que és una cosa que en realitat també passa quan fem una reunió i hi ha els sons del menjar, del beure, del brindis. Doncs que això expressa molt bé aquesta idea d'agitació nadalenca. Aquest projecte em sembla que és un projecte que encaixa molt bé dintre de la ciutat de Barcelona. És una ciutat amb una tradició literària, de llibres, de la festa del llibre, una ciutat d'escriptors, de poesia visual. I el tema doncs, dels sons i les onomatopeies encaixaven molt bé. Al mateix temps, Barcelona també és una ciutat reconeguda arreu del món per la seva cultura, pel seu art, el seu disseny, l'arquitectura, i també sempre doncs, per aquesta capacitat de repensar la tradició de forma innovadora i creativa. No? Nosaltres, per aquestes llums de Nadal, també reivindicàvem no? poder rellegir el Nadal i poder rellegir les llums de Nadal amb una clau doncs, d'imaginació, de bon humor, que ens sembla que és una cosa molt pròpia d'aquesta ciutat.